Vull dir que no ha sigut res, perdoneu l'expansió, però és que jo, és veritat que parlar d'en Joan Casanovas, que se me sent bé o... Sí, d'acord. No era un tema que... Era un personatge que m'atragués massa d'entrada, primer de tot perquè jo no el vaig conèixer. Que això no és cap motiu per no tractar un tema. Tots els que han estudiat art del barroc, posem per cas, difícilment han conegut cap artista del barroc, i bé que gosen. Però sé, en tot cas, que en aquesta ciutat era una persona molt coneguda, molt apreciada i que molts anys que va treballar, sobretot a l'Ajuntament, va establir uns vincles molt duradors amb moltíssima gent de molts àmbits molt i molt diversos. A més, amb el hàndicap afegit, odio aquesta paraula, però potser és la que era molt estimat justament per un senyor que tinc aquí davant. I clar, jo pensava, es posarà darrere. No, el senyor Joaquim Nadal, hola, que és qui ha parlat més bé, des del meu punt de vista, sobre en Joan Casanovas i que el coneix més a fons, fora de la família, per entendre'ns. Llavors, això era una reticència per afrontar el tema. Però bé, la gosadia és atrevida, igual que la ignorància, i bé, aquí estic i intentaré explicar 4 coses, òbviament no des de la perspectiva d'algú que va tractar aquest artista, sinó des d'una perspectiva bastant més desapassionada, si voleu, més des de fora, intentant pensar què és el que pot haver portat en Joan Casanovas a la ciutat, o concretament a la imatge de la ciutat. No sé si ho aconseguiré. Venint cap aquí, jo que no soc de la mateixa generació que en Joan, però encara vaig viure una certa escola militaritzada. Recordo que a classe d'educació física, a l'institut, ens van avisar des de principi de curs que la prova final seria enfilar-nos amb una corda de nusos. I tots els meus companys de classe, durant tot el curs, aquell trimestre, anaven enfilant-se aquella corda per anar practicant. I a mi em feia tanta por que no vaig voler ni practicar. Per tant, la meva primera vegada en una corda de nusos, no us ho recomano, va ser el dia de l'examen. Aquell dia vaig pujar-la. Avui crec que m'estimbaré. Però bé, espero que em recolliu amb una certa generositat. Joan Casanovas era un artista. Ell sempre es presentava com a dissenyador, com a publicista, en certa manera, que és un creador publicitari, això que ara en diríem un creador publicitari. Però jo crec que tota l'obra, o tot el treball, si voleu, gràfic d'en Casanovas no es pot entendre sense la vessant artística. En Jaume Fàbregas, que és una de les persones que el va tractar molt quan van coincidir a l'Assemblea Democràtica d'Artistes, deia que l'obra plàstica, l'obra més personal d'en Joan Casanovas, no estava a l'altura del seu treball gràfic. I és possible que tingui raó. Si d'en Casanovas només hagués quedat aquesta obra que feia en el seu temps lliure, o la que va fer al principi de tot, abans d'entrar a treballar per l'administració, potser hagués sigut un artista de talent, un artista amb unes aptituds remarcables, fins i tot diria per la seva capacitat de síntesi, perquè és molt rellevant, però potser no el recordaríem tant, és a dir, no hauria tingut un pes gaire específic dintre de l'art de Girona, d'aquells anys, d'aquells mateixos anys, parlem de finals dels 60 fins a 90-2000. Però com a grafista és d'una obra, des del meu punt de vista, extraordinària. No hi ha cap altra ciutat, i n'he buscat unes quantes, que tingui un treball d'identificació gràfica tan potent com la que té Girona. Ni UNESCO, ni Barcelona, ni Madrid, ni res. Això pot semblar un acte de gironisme inflat. No. Jo soc de Salt, no tinc... Però és cert, una imatge duradora d'aquí 20, 50, 100 anys
aquesta imatge jo crec que encara perdurarà. I em refereixo a la famosa GI, òbviament, però fins i tot al cromatisme dels autobusos, des de l'eslògan de Girona fins al cromatisme dels autobusos, l'uniforme de les brigades, el disseny de determinats catàlegs, o de les sales municipals, per exemple, han creat una marca. Va fer veritat, és a dir, va materialitzar una idea que a mi em sembla fonamental del disseny, i jo no soc experta en disseny. Crec que una de les propietats més remarcables de qualsevol disseny és que fixa allò que només és una possibilitat imaginada com una realitat. I en Joan Casanovas va crear una imatge feliç de Girona en un moment que tot just pensava que podia ser. Just en el moment del canvi de la fi del règim franquista al règim democràtic, dels governs democràtics. Llavors, ell crea una imatge, perquè la crea molt aviat, és a dir, ell entra a l'Ajuntament l'any 81 i em sembla que el logotip de la GI i del Girona m'enamora, que ja té aquest estilisme, amb aquest cromatisme tan característic d'ell, els 3 colors bàsics, després hi tornarem, amb aquests colors, ho crea, em sembla que és l'any 82-83, és a dir, molt aviat ja fixa allò que només era una possibilitat com una realitat, com un fet, com una idea consumada. Girona ja no és aquella Girona grisa i negra, és aquesta Girona feliç, que pot creure's que ho és, no que pot ser-ho, que ho és. Tots, suposo, els creadors de producte han treballat molt, aquesta idea entre el desig, entre la possibilitat i el desig. Això és el que cultiva molt el disseny. Doncs bé, el que fan Casanovas és no aplicar-ho a un producte, sinó a tota una ciutat. I, per tant, també a tota una manera de viure, de conviure i d'entendre aquest treball, aquesta convivència, aquest entorn cultural en comunitat. Gairebé ell treballava per un govern socialista. De fet, ell va ser un militant. De fet, quan estava a l'EDAC, era, si no m'equivoco, un dels pocs, si no l'únic, que militava obertament en un partit. Ell estava en el PSUC i també va formar part de l'Assemblea Democràtica de Girona. Si m'equivoco amb alguna cosa, algú em pot corregir, perquè és una època que tinc una mica així, amb una nebulosa, però això sí que és cert que és un dels pocs que militaven en un partit i, de fet, a casa seva, quan vivia al Barri Vell, era un niu de socialistes. És a dir, les primeres reunions del PSUC es feien a casa de Casanovas i Albina. Bé, no sé si explicar l'anècdota del Torres 10 o la deixo de banda. És a dir, aquelles reunions que s'arreglava el món al voltant d'una copa de Torres 10. És aquesta cosa que era molt d'aquella època, de finals dels 70, finals dels 60-70. Bé, en Casanovas contribueix a crear aquesta imatge des d'un vincle molt clar amb un partit polític, perquè era el partit polític que governava l'Ajuntament que el va contractar. És a dir, per tant, va aconseguir encara una cosa més. És a dir, no que tota la imatge de la ciutat semblés socialista, sinó que el socialisme, i aquí potser ara vaig per un terreny una mica espinós, que el socialisme era la imatge desitjable o el futur desitjable d'aquella ciutat. Aquest és un missatge molt més subliminal que hi ha en tot el treball que va fer en Casanovas i que jo crec que no es pot passar per alt. Ell va treballar no només per un ajuntament, sinó pel partit que governava aquell ajuntament. I no ho dic com una crítica, sinó com una, me surt en castellà, com un logro, com un afegit, un element afegit de valor que tenia la capacitat de crear un disseny que ultrapassava, que sabia transmetre ideologia gairebé sense fer-la notar. De fet, quan ha canviat el color
del govern, de l'Ajuntament, s'ha mantingut la tonalitat. Hi ha hagut intents d'apropiar-se'l, aquest disseny, amb canvis una mica espuris, com ara, perdoneu, amb canvis una mica espuris com ara canviar el Girona m'enamora pel Girona m'emociona. Bé, emocionats o enamorats, estem allà mateix, una mica. Fixeu-vos, si el govern, el nou partit, o Convergència, que va ser en aquell moment, o ara Junts per Catalunya, o com es diguin ara, fixeu-vos si eren conscients que aquell disseny encarnava una ideologia, a més, a part d'una imatge de ciutat. Aquest jo crec que és el principal valor que té en Joan Casanovas des d'un punt de vista de la imatge. No és una creació ideològica, és una creació d'imatge que comporta una ideologia darrere i també una manera de viure junts, de fer gironisme d'una altra manera. Però té molts altres valors. Va introduir en consonància amb aquesta manera de concebre el disseny o la imatge gràfica d'un lloc, va concebre una manera lúdica. I aquesta part lúdica, festiva, participativa, on la va desenvolupar d'una manera més plena, va ser en els programes de fires. Els programes de fires d'aquesta ciutat que va dissenyar en Joan Casanovas haurien de figurar, em sembla que va acabar rebent un Premi Laus per un programa de fires, no sé quin d'ells, si era l'any 99, però podia haver rebut per cada un d'ells. No sé si tota la idea, això ho desconec, també és cert, si la idea central era tota d'ell, però en tot cas era ell qui la portava a la pràctica i realment eren unes idees sensacionals. Jo en recordo, tots en tenim algun al cap, però sembla que els primers així una mica exuberants que va fer va ser crear un àlbum de cromos sobre les espècies arbòries de la ciutat. I aquest era el programa de fires, no sé si de l'any 90 o 91, 90 em sembla que era. Un altre dedicat al xuxo, que era una imatge d'un xuxo flotant sobre un fons groc. Hi havia una part molt bonica d'en Carles Vigó, que explicava una història imaginada, llegendària, sobre l'origen del xuxo, una part que explicava l'origen del xuxo verídica, amb tots els seus ingredients, i després em sembla que t'incorporaven un vals per anar-te a comprar, per anar a buscar un xuxo a la pastisseria pertinent. Un dels que recordo més que em van agradar més, tampoc no recordo l'any, però tots estem parlant d'anys 90, principis dels 90, era un que era com un conjunt de làmines d'imatges de Girona dibuixades per artistes de Girona per pintar. Però no eren només les làmines per pintar, és que t'ajuntaven, t'incorporaven amb el llibre un estoig de pintures perquè el poguessis pintar i, si no m'equivoco, em sembla que també era en aquest, una bosseta de castanyes, perquè ja que eren fires, no necessites torrar un parell de castanyes. Era sensacional, era una manera d'entendre el programa de fires, que sol ser una cosa, diguem-ho entre nosaltres, ara que som pocs, una cosa sosa, avorrida, tot un llençol de programa d'actes. I a més, una època que n'hi havia moltíssims d'actes. N'hi continua havent molts, però és que venim d'una època on n'hi havia a centenars, eren multitud d'actes. A cada minut hi havia un esdeveniment durant les fires. Llavors, els programes eren realment llençols. Llavors, convertir això, que és una cosa que des del punt de vista de l'administració és com una obligació, diguéssim, una servitud que ha de tenir amb el ciutadà, oferir-li un prospecte on pugui consultar les activitats programades, convertir això en un joguet. Aquesta és una altra de les aportacions d'en Joan Casanovas, de recuperar, en certa manera, la idea original del que han de ser unes fires, que no és només aquell esdeveniment per anar-te a exhibir a la Rambla, per anar a exhibir aquest gironisme que tots portem, fins i tot els que som de fora, que portem molt empaltat a dins, sinó que són exactament això, una oportunitat per jugar, per passar-t'ho bé, per suspendre el temps
ordinari, per fer-ne alguna cosa excepcional. Això ho tenia molt arrelat. Suposo que també li venia en part del treball que havia fet molt a principi dels anys 70, ja en el seu taller d'ordis, que havia fet uns cursets de ceràmica a casa seva als estius. Això em sembla que va ser fins més o menys cap als principis dels 80, fins que no va trobar la feina a l'Ajuntament. Crec que era també la forma de vida que tenia. Es guanyava una mica la vida fent aquestes obres de ceràmica i aquests cursets. I com que era un poble petit, és un poble petit, Ordis no devia tenir més de 300 habitants, doncs a més col·laboraven molt amb l'escola. Això ara m'ho acabo d'inventar, vull dir, no sé fins a quin punt, no, que treballava amb l'escola, això és cert, però no sé fins a quin punt aquest treball amb mainada és possible. No, és la Maria, perdona. Doncs no, després la Maria ens ho explicarà. Tu sí que treballaves a l'escola. Però ell també hi col·laborava. Havíem fet coses, l'homenatge a Picasso i a la Tramuntana. I a la Tramuntana, és veritat. Sí, hi havia col·laborat. A l'escola no era el seu fort. Doncs li devia venir d'alguna altra cosa. Però jo he pensat, mira, podria ser aquest treball de manualitats, d'implicar la mainada, que li vingués aquesta cosa participativa. Fora. Primer nus que caic, ja, a la corda. Més coses. He parlat de la militància. És veritat, també, perquè això jo no el vaig conèixer, però he parlat amb gent que sí que ho va tractar, i com tots vosaltres, hi ha gent que n'ha parlat molt bé i gent que s'hi han enganxat molt amb en Joan. És normal. Una persona que durant 30 anys té a les seves mans tota la cartelleria, diguéssim, tota la publicitat, tot l'imaginari, tota la construcció de l'imaginari d'un lloc, és evident que se l'acaba apropiant. És normal, fins i tot jo crec que fins a cert punt és legítim. Però és veritat que això va comportar certes friccions en algunes ocasions, quan havia de fer col·laboracions amb altres artistes, quan havia de fer... Perquè és que, a més, és curiós perquè buscant a la premsa de l'època, o com es referien a en Joan Casanovas, sí que és veritat que sempre se l'esmentava com el cap de gabinet d'imatge i comunicació de l'Ajuntament, però és que feia de tot. Era el que dissenyava les publicacions, era el comissari d'exposicions, perquè a la pràctica exercia de comissari. A tot arreu surt com a disseny del muntatge, però tu miraves la foto i a la foto surt ell penjant el quadre. I fins i tot en una ocasió que es va organitzar a Girona, una exposició que volia fer una mica de balanç de l'art contemporani a Girona, ell es va encarregar, en certa manera, de la selecció dels artistes que figuraven en aquella exposició. Fins i tot hi va haver una carta al director d'algú que deia, aquests són els millors, qui ho ha decidit això? No va sortir mai qui ho havia decidit, perquè era una elecció del mateix Joan, era el que s'encarregava d'anar al taller dels artistes i triar les obres que van anar en aquesta exposició, que em sembla que es deia Art Jove a Girona o alguna cosa així. No em recordo, devia ser també mitjans dels 80 o a principis dels 90, ho tinc una mica espès, això. Vull dir que va tenir un pes molt important en la vida cultural de la ciutat en molts aspectes, en múltiples aspectes, ja us dic, des d'organitzar les exposicions, des de participar en la concepció museogràfica de tres dels principals museus de la ciutat, Museu d'Història, Museu dels Jueus, Museu del Cinema, dels quals, a més, va ser l'autor del logotip, que són els logotips per mi excel·lents, perquè aquesta és una altra virtut del treball d'en Casanovas. A primera vista, parlo del disseny gràfic, sobretot, a primera vista podem pensar, mira, la moda dels colors de Miró. Bé, la moda dels colors de Miró, fora de la famosa estrelleta de la Caixa, no és que s'estès tant en aquell moment, però és que en el cas d'en Casanovas no ve dels colors de Miró, això està explicat per ell mateix. Els seus referents, que són aquests tres colors bàsics, el groc, el vermell i el groc,
venen dels 3 llibres de privilegis de Girona, el llibre verd, el llibre groc i el llibre vermell. Per tant, ell no ho va triar a l'atzar, aquests colors, perquè també podria haver agafat el blau, i el blau no hi és, perquè no hi ha el llibre de privilegis blau. És a dir, també tenia molt clar que el disseny ha de funcionar amb algun sentit, que no funciona perquè sí, per un simple factisme, per una bellesa o per una cosa, per una atracció dels ulls i prou, sinó que darrere fons ha de sostenir algun sentit profund. I aquest sentit profund, en Joan Casanovas el tenia molt clar, que s'arrelava a les més fondes tradicions de Girona, des dels llibres de privilegis per escollir aquests colors fonamentals amb els quals basarà tota la imatge, tota la coloració de Girona, però també amb tot el seu passat arqueològic, si es pot dir així, el seu passat històric i arqueològic. Els logotips del Museu d'Història, per exemple, és el famós mosaic de Campal Virol, aquella quadriga tan bonica, que tenim, és sensacional. Després buscarà coses més abstractes, també, no sé, penso en el disseny de l'auditori, que és aquesta porta que s'obre, o de la Mercè. No, de l'auditori és aquella i la Mercè, aquesta casa, és aquesta porta que mig s'obre, i aquella lluna una mica àrab que hi ha al capdamunt, que té gràcia perquè de fet les activitats, com podeu comprovar, es fan en horari nocturn, quasi bé. Té aquesta cosa així una mica que buscava aquesta compaginació entre el disseny més abstracte o més sintètic, si voleu, amb el que sempre està fondament arrelat amb el sentit profund de Girona, del lloc al qual serveix. No per ell fer una mena d'obra personal. Casanovas no va signar mai cap d'aquests dissenys. Eren d'en Casanovas. Però, per exemple, jo us poso, ara quedaré malament jo, quedarà malament el punt, i quan es va morir l'any passat, tots, a la redacció, van dir, ostres, s'ha mort el dissenyador, Joan Casanovas. I quan van començar a buscar la informació per poder redactar una mica la necrològica, van dir, ostres, això era seu, ostres, això també, i allò, hasta els autobusos. És a dir, van quedar parats que tot allò que nosaltres relacionem o vinculem amb Girona era, en certa manera, obra seva. No és pas poca feina, no és gens poca feina. I a més, crec, molt ben resolta. Una de les seves obres més celebrades i de les més perdurables és, per descomptat, a part de l'eslògan Girona m'enamora, que em sembla que en una entrevista va explicar que havien fet com una mena de... perquè llavors ell depenia de la regidoria de Miquel Fanyanàs, que estava a la regidoria de Participació Ciutadana, i ell com a cap d'imatge depenia d'aquesta. I es veu que van estar treballant durant... Això ho explica ell, en una entrevista, van estar treballant durant molt de temps amb frases possibles per fer aquest eslògan i no els en acabava de convèncer cap. I ell explica que un dia va trucar a la Maria a casa i li va dir, escolta, no me surt res. I que ella li va dir, no sé si és donar un acte, diguéssim, de generositat, però ell li diu, la Maria li va dir, bueno, escolta, centra't, què és per tu Girona? I ell explica que va dir, home, és que per mi Girona m'enamora. I ella li va dir, ja ho tens. I és molt maca l'entrevista en què explica això. Casanovas diu, ell em va dir, ja ho tens, i jo vaig pensar, és veritat, ja ho tinc. Ja ho tenim. Perquè fixeu-vos si ha tingut recorregut aquest Girona m'enamora. Doncs bé, després d'aquest, va ser posterior, va crear com una mena d'imatge sintètica, perquè Girona m'enamora, si ho recordeu, venia al principi amb aquella silueta de Girona a la catedral, així com molt fina, retallada de fons, va simplificar-la, és a dir, va agafar allò i ho va abstreure i va fer la famosa GI. Aquesta GI també he explicat per ell, que nosaltres tots tenim la idea que és la GI de Girona i que va tenir sobretot un gran èxit, perquè estava pensada per enganxar-se al cotxe, va tenir un gran èxit perquè va coincidir més o menys amb la campanya del canvi de la matrícula
de les matrícules de Girona de la GE per la GI. Llavors, molts dels que tenien cotxes vells, jo, per exemple, i que no teníem encara dret a aquest canvi de matrícula o l'havíem de pagar, diguéssim, havíem d'anar expressament a trànsit i canviar-la, ens posàvem aquesta GI, aquest adhesiu. Llavors, va ser un èxit que va superar els mateixos impulsors d'aquest adhesiu de ciutat, que va acabar transcendir la ciutat, perquè es va convertir en una mena d'imatge identificativa de totes les comarques de Girona, la GI de Girona, a través dels cotxes que ho havia de dir. Doncs ell explica d'aquesta GI, no sé si s'ha explicat gaire això, que no tinc la imatge aquí perquè soc molt caòtica, però crec que la tenim tot al cap. La G és com molt oberta i és de color verd, i ell deia que això representava la part verd, la Devesa, Sant Daniel, tot el pulmó verd de Girona, era aquesta G. El punt de la I, que és vermell, és el nucli, el barri vell, la part antiga de Girona, i la I, que fa un angle estranyament recte, representaria la part nova, la part de l'Eixample. Vull dir que no era... Vaig a fer una GI amb un grafisme, diguéssim, més o menys simpàtic, acolorit, que incorpori els colors que ja formen part del grafisme de la ciutat, sinó que, a més, hi afegia una significació, encara que pròpia d'ell, però que un cop la saps, és que realment funciona. No és gratuïta, no és rebuscada, no és peregrina, sinó que està molt ben fonamentada. Això ho sabia fer molt bé, també, en Joan. Sabia justificar molt bé les seves eleccions. Segurament també s'equivocava, però aquests errors, en tot cas, els devia deixar al marge o els hem vist poc. Jo, en tot cas, n'he vist pocs. I si no, els diria. No tinc per què guardar-los. Però dels dissenys que jo he vist, de publicacions, imatge corporativa, cartells, jo crec que s'equivocava molt poc. I no sé si pintant, els que l'heu conegut més de prop, si pintant o fent ceràmica era més dubtós, ho tenia, però jo diria que pocs pentimenti devia tenir en Joan Casanovas. Crec que primer devia elaborar-ho molt, meditar molt els seus plantejaments perquè després li sortien molt ben resolts, la veritat. Per exemple, un altre que és molt oblidat, jo el tenia molt oblidat, una de les coses que va dissenyar, molt efímeres per desgràcia, un dels dissenys que jo trobo més ben aconseguits, justament per la seva senzillesa, és que va dissenyar la col·lecció de llibres d'una editorial molt efímera que es va dir El Pont de Pedra, que de fet va néixer per editar els llibres, les obres que guanyaven el Premi Juscàcia. No sé si es van arribar a editar 3-4 llibres, com a molt. No sé si la teniu present, van publicar l'Àngel Atònit, l'Albert, em sembla que en Josep Pujol i Coll també va publicar, no sé si eren els 3 tríptics, no sé si eren els 3 tríptics o un altre. Va durar 3 o 4 llibres, però eren uns llibrets molt petitons, primers, i amb una portada tota taronja i rugosa, com una pell de taronja. És a dir, estava molt ben aconseguit i d'un tacte excel·lent. És a dir, per mi és un exemple de llibre ben editat, d'haver fet gairebé una editorial petita. Em sembla que darrere hi havia la Natxa, no recordo el nom, Ferreres, que era la que havia portat aquesta editorial, i és una llàstima que no continués perquè era molt digna, molt ben feta. I la part de la imatge també se'n va ocupar en Casanovas. Més o menys aquí havia recollit unes quantes comentaris que havien fet, que han fet gent que l'han conegut. Clar, n'hi havia molts d'en Quim Nadal, però si ja el tenim aquí ja ens ho explicarà ell després. M'interessa molt, per exemple, una d'en Jaume Guillemet, que
ell deia, això és el que provava dir-vos més malament que bé al principi, que de fet va ser el dissenyador, diu en Jaume Guillemet, de la imatge de la Girona democràtica. I és veritat. De fet, és clar que és el dissenyador de la imatge de la Girona democràtica, podeu dir, no? Perquè ell va entrar just en el moment dels ajuntaments democràtics. Però és que poc abans el disseny era, la imatge corporativa de la ciutat era l'altre extrem. Pensem que la idea de la Girona grisa, ofegada, provinciana, perdura molts i molts anys encara durant la democràcia. L'any 95, jo mateixa, en un article del Diari de Girona, em sembla que vaig titular alguna cosa així com la Girona de colors mata la Girona grisa, l'any 95, perquè es havia presentat un programa d'activitats d'estiu, culturals d'estiu, que era esplendorós. Encara hi havia aquesta... De fet, encara perdura avui dia, no sé què estic dient. Avui encara hi ha aquesta idea que s'ha de matar d'aquesta Girona fosca, que la podem mantenir com una reserva espiritual melancòlica, si volem, però no com una vivència, del present. Doncs bé, aquesta lluita o aquest esforç per reformar aquesta imatge resclosida de Girona la comença a formular en Casanovas amb el primer Ajuntament Democràtic. Per tant, és obvi que ell és el dissenyador. O sigui, si en Nadal, ja que el tenim aquí, i més per retre pleitesia, en Nadal va ser l'artífex, diguéssim, de la transformació potser ideològica, urbana o com li vulgueu dir, d'aquella Girona que sortia del franquisme, perquè va guanyar unes eleccions i per tant va poder-ho fer, en Casanovas és qui li va posar la imatge, qui la va fotografiar, aquesta Girona nova que sortia. De fet, es parla molt sovint, a propòsit dels... M'he passat dies buscant a l'hemeroteca i molt sovint es parla d'aquests anys, dels 80 i 90, de la Girona nova. Fixeu-vos que m'ha recordat molt aquell famós conte d'en Joaquim Ruyra, em sembla que és dels anys 20 o 30, potser anterior, de la Girona futura. Encara estem en aquest debat. La Girona futura d'en Joaquim Ruyra, que és aquest conte que s'imagina, aquesta Girona, com pot transformar-se aquesta Girona ruïnosa en una altra. És un debat que ja ve del tombant del segle XIX al XX i encara es manté viu. Però la primera vegada que se solidifica que aquesta possibilitat, aquesta imatge possible pot assemblar-se a una cosa real, pot arribar a tocar-se, és gràcies a aquestes imatges corporatives que crea en Casanovas, o el seu equip, o qui fos, però jo crec que ell era bastant personalista amb el seu treball. Jo havia preparat aquí una sèrie de coses molt biogràfiques d'ell, però ens allargaria molt i no crec que portin més que jo pugui portar res personal. M'interessa més aquest grafisme que jo crec que, en certa manera, també va acabar influint en la seva pintura o en la seva obra personal, l'obra més creativa, l'obra d'artista, perquè amb la poca que he pogut arribar a veure hi ha una simplicitat que en gran part, potser erro molt al tret, però me recorda molt a Narcís Comadira. I són d'una generació semblant, a més havien compartit unes quantes exposicions. En Comadira em sembla que també era darrere d'algun dels dissenys que havia promogut l'Ajuntament, d'algunes publicacions de l'Ajuntament. De fet, era el que s'encarregava de les exposicions del noucentisme a les sales municipals. Llavors, hi veig una semblança amb aquesta cosa d'agafar alguna cosa del passat, alguna cosa que està en el pòsit de la ciutat i renovar-la completament, sense trair-la, no creant una cosa
extemporània o que li és aliena, sinó sostinguda per aquest substrat, crear alguna cosa que és radicalment moderna. Per això jo la conferència la presentava com que potser és una mica altisonant, Casanovas, la invenció de la modernitat. Però aquesta imatge moderna, si ens l'hem arribat a creure, és en gran part gràcies a aquest suport visual que hi va posar el disseny d'en Joan, aquest grafismes, aquesta alegria sobrevinguda que ens venia a través dels seus dissenys. I ho dic sense saber si ell era especialment un home alegre, turmentat, si no ho era, no en tinc ni idea, francament, però, i potser millor que no ho sàpiga, però la imatge que transmet és totalment alegre. O sigui, ell que era, per exemple, molt amic de l'Enric Marquès, l'Enric Marquès també era un artista molt de color, però també era molt tenebrós. Marquès era un artista molt més torturat, no només personalment, Enric Marquès sí que el vaig conèixer, el vaig tractar poquet, però el vaig conèixer, un personatge sensacional, però la seva pintura també es transmet aquesta taca negra que sempre hi ha, aquest gruix, aquesta ombra que sempre travessa. En Casanovas no li sé veure, encara que hi hagi una línia molt marcada, també és molt net, molt polit, molt pulcre. Hi ha una netedat de visió i al mateix temps una alegria d'aquesta visió, una felicitat, un optimisme, una cosa esperançadora. De fet, ja ho ha de ser, és a dir, si tu fas la imatge corporativa, no sé, invento, del teatre municipal i crees una imatge fosca o tètrica, clar, no convides gaire, vull dir que una mica aquesta alegria ja se sobreentén, però és que ell ho extrapola a tot, a tota la publicitat d'aquest lloc. Això, jo potser ara baixo de l'últim nus que em queda d'aquella corda, però jo ho trobo excepcional, és que us veig a tots molt calladets, i tinc la sensació que estic repetint molt el mateix concepte, però és que a mi em té enlluernada. Jo no trobo que sigui tan normal. Fins i tot, el més normal, crec, és que una persona, un dissenyador en particular, i un dissenyador que s'ha format ja de molt jove, treballant des de la papeleria espanyola, des de molt jovenet, vull dir que aquesta formació ja li venia de lluny, però que la seva, diguéssim, professionalització, en tot cas, en el camp del disseny, ve d'aquella època famosa en què preguntaven, tu estudies o dissenyes? És a dir, en un moment en què el disseny era el colmo de l'esnovisme, que tothom dissenyava. I, per tant, una persona que durant 30 anys es dedica treballa per una administració creant tota la seva paqueteria, tota la seva imatge corporativa, era molt fàcil que es deixés temptar per aquests esnovismes. Era molt fàcil. Tenia, diguéssim, el monopoli, si em permeteu l'expressió, d'aquell grafisme, tenia els mitjans, tenia la ciutat a la seva disposició, tenia els equips, impremtes, etc., per crear el seu personalisme, la seva obra, diguéssim, extravagant. Quants no hi han caigut amb això? No vull dir noms, no parlo de Girona en concret, no vull dir noms, però tots en podem tenir algun al cap. A Barcelona n'hi va haver un munt de dissenyadors que d'un dia a l'altre van esdevenir genis i després han acabat en no gaire res, o no, potser algun ha acabat triomfant. En Casanovas no.